Hallo, avui us porto una curiositat sobre Suïssa. Com bé sabeu, en Alemanya, la llengua alemanya, existeix la lletra Eszett, que és com una beta, però amb el pal una mica més llarg. No? Fa uns anys, la Eszett, si la volies posar en majúscula, volies posar una paraula en majúscula i portava una Eszett, aquesta Eszett s'escrivia amb doble Z, no hi havia la Eszett en majúscula. Però ara, actualment, pots escriure la Eszett en majúscula, ja és normatiu, per tant, ja es pot fer. Ara bé, la curiositat sobre Suïssa és que a Suïssa, al país, no es fa servir la Eszett. Totes les paraules que en alemany, en Hochdeutsch, s'escriuen amb Eszett, a Suïssa s'escriuen amb doble S. Sempre. Als diaris, tots els espais, tothom escriu doble S en comptes de Eszett. Llavors, quan tu vols escriure un examen oficial i el fas a Suïssa, és correcte que escriguis doble S en comptes de Eszett a les paraules que en Hochdeutsch s'escriuen amb Eszett. Però això no és correcte si ho fas en els altres llocs. Per tant, si tu estàs escrivint un examen, si tu fas un examen a Alemanya i escrius totes les paraules amb doble S en comptes de Eszett, això no serà correcte. Si no és que al·legues que has après alemany a Suïssa, etc etc. Per tant, a Suïssa no hi veureu Eszett, només doble S. Ciao, ciao, tschüss!